El meu sentiment de la independència per la Catalunya és un sentiment compartit, però amb moltes qüestions. Per exemple, la primera és que la Catalunya del Nord, durant el franquisme, sempre ha estat una terra acollidora, a tots els nivells, malgrat el que s'hagi passat durant la retirada. El meu desig, si Catalunya té la independència, és que tingui també el mateix sentiment de recolzament i d'acolliment per la Catalunya del Nord, perquè ho necessita, malgrat la dificultat lingüística i malgrat les diferències estàtiques. Però vaja, la Catalunya ha posat molts anys a aconseguir ara de poder ser independent. No veig, al meu parer, cap impediment a que la Catalunya del Nord pugui ser en el mateix camí amb l'ajuda de la Catalunya del Principat. El meu sentiment també és que el problema dels països catalans és també una de les meves grans qüestions. Suposo que la Catalunya haurà de tenir compte del fet de mallorquí, valencià i de la Catalunya Nord per poder tirar endavant la nostra història i que sigui justificada la seva independència. Gràcies.